L'assetjament laboral en persones vulnerables. Aquesta ha sigut la temàtica de la segona jornada de les trobades de salut laboral Ismael Guardiola de la Intersindical Valenciana. Diverses expertes i especialistes han abordat la problemàtica des de diferents àmbits com ara les addiccions, les persones amb algun tipus de diversitat funcional o les dones que han patit violència masclista. Trabajamos tanto a nivel de acompañamiento psicológico como a nivel de acompañamiento dentro de lo que es el entorno laboral, porque entendemos que al final el encuentro, la búsqueda de un trabajo es una de las formas de salir de estas relaciones de violencia. Uno nos espera que con las edades de entre 40 y 50 años vayan a ir tan a saco a por ti por ser diferente. Por el hecho de ser Asperger, cuando se enteraron o cuando no sé, se les pasó por la cabeza que pueda ser, me despidieron. El primer que pot fer un treballador davant una situació psicosocial complicada és no lluitar soles, buscar aliats, buscar gent que l'ajudi entre els seus companys i saber que els delegats de prevenció estan per assessorar-los i per ajudar a que la cosa no vagi a més. Han sigut 2 dies intensos debatent qüestions fonamentals al voltant de la salut laboral. L'objectiu d'aquestes jornades considerem que s'ha complit, que era el de donar ferramentes a les delegades i delegats de prevenció i permanents sindicals perquè la salut laboral i l'acció sindical han d'anar sempre de la mà i per poder fer front als nous reptes en la prevenció de riscos psicosocials i l'assetjament laboral que han anat en augment més encara després de la pandèmia. Perquè la salut no es toca.